Guten Abend, bona tarda. Benvinguts a tots, moltes gràcies per venir. Avui tenim la tercera sessió de conferències del curs 2017-2018 amb la presència, que agraïm ja d'entrada, del professor Antoni Serra Moneda. Però abans, com sempre, vull parlar una mica de la societat. La societat l'any passat, o el curs passat, va tenir una activitat molt intensa, sobretot amb la celebració del primer congrés de la Societat Catalana d'Economia, un congrés en el qual van participar gairebé 200 persones. Molts d'ells es van fer socis de la societat, especialment els que ja no ho eren i que van venir de fora de terres de llengua i cultura catalanes. I en aquest sentit, doncs, la societat va donar un pas endavant amb la seva activitat de promoció i divulgació de la recerca en ciència econòmica. La propera conferència, perquè ho sapiguem tots ja, la tindrem el dia 11 de desembre, un dilluns. Ens vindrà a parlar el professor Pedro Rey, de la Universitat Autònoma de Barcelona, sobre Richard Thaler, que és la persona que ha estat nomenada pel Banc de Suècia com a guardonat pel premi, l'anomenat Premi Nobel d'Economia. Tots sabem que és el premi atorgat en memòria d'Alfred Nobel, que l'atorga el Banc de Suècia. Bé, el professor Pedro Rey, doncs, ens parlarà el dia 11 de desembre a les 7 de la tarda de les aportacions d'aquest economista, Richard Thaler, a la ciència econòmica. Però bé, avui parlem d'un altre tema. Avui escoltarem una exposició del professor Antoni Serra Moneda sobre les Sparkassen alemanyes. Bé, bueno, els 100 Sparkassen ja només poden ser o alemanyes o austríaques. I suïsses. I suïsses, sí. Bé, bueno, gràcies. Però evidentment, doncs, les Sparkassen alemanes va publicar fa molt pocs mesos aquest llibre, document d'economia industrial del Centre d'Economia Industrial de la Universitat Autònoma de Barcelona, i és un llibre que la lectura el recomano, tot i que penso que avui ens en farà una síntesi. Em va agradar força veure com les caixes d'estalvis alemanyes han resistit i s'han adaptat a la situació. Bé, crec que tots coneixem el professor Antoni Serra Moneda. Jo el vaig conèixer, el vaig tenir, no dic que el vaig patir, el vaig tenir de professor d'economia de l'empresa a quart i a cinquè curs a la Facultat de Ciències Econòmiques de la Universitat de Barcelona. Era una persona, el professor Serra Moneda, francament brillant, molt didàctica i de la qual conservo un molt bon record. Inclús em vaig atrevir el segon any a preparar uns apunts sobre les seves explicacions per publicar-los en aquell departament de publicacions que hi havia a la facultat. Bé, tot i que el coneixem, vull recordar uns quants aspectes d'ell. És barceloní, nascut l'any 1933, és economista català procedent d'una família d'empresaris tèxtils. Va fer la carrera de ciència econòmica i va ser doctor en econòmiques quan només tenia 27 anys, l'any 60. És a dir, per la Universitat Complutense de Madrid. Després va ser catedràtic d'Economia de l'Empresa a la Universitat de Barcelona, on va estar uns quants anys, i després, l'any 80, va fundar, no potser abans, el 70, és que aquí està equivocat, doncs. Va fundar, va ser un dels fundadors i va ser rector també de la Universitat Autònoma de Barcelona. Primer va ser dels fundadors, després va ser rector de la Universitat Autònoma de Barcelona entre els anys 80 i 85. Sota el seu rectorat a la Universitat Autònoma de Barcelona es van redactar els primers estatuts universitaris de la democràcia, es va començar a aplicar la llei de reforma universitària
i es van dur a terme diverses actuacions que van potenciar la recerca. Des del 1987 és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. En l'Institut d'Estudis Catalans, el professor Serra Moneda ha sigut també president d'aquesta Societat Catalana d'Economia i continua sent membre de l'Institut d'Estudis Catalans i soci de la Societat Catalana d'Economia. En quant a activitat professional no acadèmica, és a dir, que primer va ser conseller de l'antiga Caixa de Pensions, Caixa de Pensions per la Vellesa i d'Estalvis, abans de la seva fusió amb la Caixa de Barcelona, això fins l'any 84, i després, entre 1984 i 2005, és a dir, 21 anys, va ser president de la Caixa d'Estalvis de Catalunya, la que venia derivada de la Caixa d'Estalvis Provincial de la Diputació de Barcelona. Va ser també president de l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari a Catalunya, també president del Tribunal d'Arbitratge Tècnic de Catalunya i del Fòrum d'Opinió Tribuna Barcelona. L'any 2005 va rebre, per part de la Generalitat de Catalunya, la Creu de Sant Jordi. I si no estic equivocat les dades que tinc, actualment és síndic de greuges de la Universitat Central de Catalunya, Universitat de Vic. Però com no tenen greuges, doncs... Ah, mal, té poca feina. Però també es distingeix, a part la part acadèmica, la part professional, perquè ha escrit. Ha escrit molts llibres, i sobretot relacionats amb economia de l'empresa, de la qual ha sigut un catedràtic destacat. L'any 1986, Sistema Econòmico i Empresa. L'any 1988, Formes d'Empresa. Quan l'ha vist i m'ha dit, diu, aquest és un llibre molt antic. Bueno, però és que el professor Serra Moneda ja... És que sóc molt antic. No, però l'havia escrit també. Ja, molt, bé, molt jove. L'havia escrit molt jove. Després va escriure l'any 89 l'empresa Fonaments Econòmics, l'any 93 la empresa Anàlisis Econòmico, el 2001 Mercats, Contractes i Empresa, que segons m'ha dit és la nova versió d'aquest llibre més o menys actualitzada. L'any 2006 va escriure un llibre molt personal, gairebé autobiogràfic, dient Avatares d'un burgués de Barcelona, l'any 2006, i l'any 2011 sobre els errors de les caixes, un cop ja alliberat de la seva activitat com a president de la Caixa d'Estalvis de Catalunya. També, doncs, l'última aportació ha estat aquest llibre sobre les caixes d'estalvis catalanes, per alemanyes, perdó, alemanyes. Fa pocs dies, amb una revista de les caixes d'estalvi alemanyes, ha sortit una ressenya sobre el seu llibre, com que està, jo l'alemany el llegeixo, però no l'entenc. Llegeixo, si vols, els llegeixo, clar. Però inclús ens fan una ressenya del professor Serra Moneda, etc. Bé, jo li agraeixo força la seva acceptació, que va ser immediata. En quan vaig acabar de llegir el llibre, li vaig demanar que ens en fes una presentació. No va trigar ni 5 segons a dir-nos que sí, potser 4, però a dir que sí. I per tant, crec que li hem d'agrair força l'esforç que ha fet, doncs, per presentar-nos i perquè a través de la projecció de transparències, doncs, ens farà més fàcil l'enteniment del tema, la comprensió del tema. Moltes gràcies, professor Serra Moneda, i endavant. Gràcies, gràcies. Endavant. Per què he escrit aquest llibret? És un llibre molt curt i de poques pàgines, perquè bueno, fa aquests 20 anys o 20 i tants anys que vaig viure al davant d'una caixa, doncs m'ha fet sempre interessar per les caixes i sobretot porto a sobre una mica el dol de pensar que amb la desaparició, de fet, de les caixes catalanes i espanyoles, però vaja, sobretot de les catalanes, hem perdut un actiu importantíssim i que ho pagarem molt car, aquesta desaparició. I en canvi sempre pensava, mira, els alemanys, en canvi, Alemanya és l'altre país on les caixes tenien molta importància i tenen molta importància,
pensin que més o menys representa el 30 o 40% del sistema bancari alemany. Es diu que un de cada dos alemanys té el seu compte corrent a la Caixa. És qui financia les petites i mitjanes empreses, el que els alemanys diuen el Mittelstand. Bueno, doncs, a mi m'estranyava i sempre pensava per què les caixes alemanyes estan aguantant i resistint, en canvi les caixes espanyoles i les italianes i les de tot arreu han anat desapareixent i no han pogut aguantar el segle XX, no n'ha pogut acabar el segle XX o el seu començament del segle XXI en bones condicions. Vaig anar seguint, ja un cop desvinculat de les caixes espanyoles, doncs vaig anar seguint què passava a Alemanya i em vaig començar a adonar que fa un any o dos doncs, a Alemanya hi ha una gran discussió, i una gran discussió perquè, efectivament, les caixes alemanyes comencen a demostrar uns símptomes que són bastant semblants als que varen portar a les caixes espanyoles a la seva desaparició. És a dir, que semblava que començaven un recorregut que, si no eren capaços de canviar-lo, acabaria com havíem acabat. I la prova la tenen vostès en aquesta diapositiva que l'he posada aquí. Està treta d'un diari alemany, d'un diari electrònic alemany. Bueno, el títol, la resta no val la pena, quan diuen «Sind Sparkassen wirklich sicher», vol dir «Són les caixes d'estalvi alemanyes, naturalment, segurament segures, realment són segures les caixes alemanyes», i no cal dir que aquesta és una pregunta retòrica, que si després llegissin veurien que diuen que, bé, que les caixes alemanyes estan passant un tràngol i que caldrà veure com se'n surten dels problemes que avui dia tenen. I el que vull doncs, ara és aprofitar en poc temps i explicar una mica quins són aquests perills, quins són aquestes espases de Damocles, s'ha de posar en plural perquè són diverses les coses que estan apretant a les caixes alemanyes en unes quantes diapositives que aniré comentant. El que els interessa més el tema, aquest llibre, i no n'he de fer propaganda perquè està gratis a la xarxa, per tant, no han de pagar ni un duro ni un euro per tenir-lo, ni jo m'enduria ni un cèntim. No? Vull dir que, per tant, puc fer propaganda perquè és desinteressada. Doncs bé, anant a veure una mica què és això de les caixes alemanyes i del sistema de caixes alemanyes, el primer que veiem és, mirant l'historial dels anys recents, és una qüestió, que el nombre de caixes alemanyes es va reduint, i es va reduint d'una manera accelerada. Pensin que Alemanya havia arribat a tenir 3.000 caixes d'estalvis. En el moment àlgid havien tingut 3.000 caixes d'estalvis. Entra en el 2016, o millor dit, tanca en el 2016, amb 406. El nombre de caixes alemanyes es va reduint, i es va reduint d'una manera molt considerable. Tot i així, pensin que l'any 2009 a Espanya hi havia 45 caixes d'estalvi. Ja sé que Alemanya és més gran, però perquè tingui 10 vegades més, alguna cosa significa. I què és el que passa a Alemanya? Doncs que les caixes d'estalvi alemanyes són relativament, totes elles, relativament petites. Dic relativament petites si les comparem amb les espanyoles. Cap caixa alemanya, la d'Hamburg, que és la més important, numèricament parlant, és la que té un balanç més gran, doncs la Caixa d'Hamburg deu ser el 10% de la Caixa de Pensions. Vull dir que hi estem parlant de la primera caixa alemanya comparat amb la primera caixa espanyola, la diferència és abismal. Perquè, com es va produint aquesta reducció de caixes? Doncs bàsicament a base de fusions. Quan una caixa alemanya comença a tenir problemes, doncs se'n busca una altra que l'absorbeixi, i a base de fusions es va produint aquesta reducció en el nombre de caixes. I els experts alemanys, el propi president de la Confederació Alemanya de Caixes d'Estalvi, diu que aquest procés encara s'ha d'accelerar en els pròxims anys. I que, per tant, ell pronostica que es podria arribar al 2020 sent aproximadament unes 300-350. Vol dir que aquest procés de reducció s'hauria de seguir produint.
No és només que el nombre de caixes es redueixi, el nombre d'agències també es va reduint, es van tancant oficines. El nombre d'oficines que hi ha sobre territori alemany es va reduint també de manera considerable perquè es van tancant oficines. Bé, aquest procés a Espanya va passar igual, havíem tingut 100 i pico caixes, vam passar a anar reduint, també va començar aquesta reducció. El que passa és que Alemanya té unes característiques especials. De les 403 caixes, no, a vegades no concorden els, no, els números, abans he dit 406, 403, perquè depèn si és al final d'any, si és al començament d'any, però vaja, de les 406, 403 que quedaven al final del 2016, hi havia 5 que eren privades i per això són Aktiengesellschaften, són societats anònimes, són societats anònimes privades, i tota la resta, en canvi, són empreses públiques, eh? I són unes entitats que pertanyen al sector públic. Aquestes 5 són més antigues que les públiques. Hi ha la d'Hamburg, entre elles és una Aktiengesellschaft, és una societat anònima, però vaja, tenen un pes, tot i així tenen un pes molt petit dintre del conjunt. Quedem-nos només amb les caixes públiques. Fixem-nos en les caixes públiques i fixin-se que apareixen distribuïdes en distintes categories. Per què? Totes les caixes públiques van començar inicialment a Alemanya sent creades per una ciutat. I era la ciutat, la Groningen va ser la primera ciutat que va crear una caixa d'estalvis i després van seguint totes les grans ciutats i les petites ciutats alemanyes creant una caixa que era una caixa municipal. Totes elles eren caixa municipal i el nom que portaven era Staatssparkasse, estat i ciutat, era la caixa d'estalvi municipal, que a més només actuava dintre del municipi, obria oficina dintre del municipi i normalment l'alcalde era el president, els regidors eren els consellers, etc. Quan hi havia ciutats molt petites, llavors el que passava a ser el fundador de la caixa no era la ciutat, sinó un Kreis. Un Kreis és una divisió administrativa que podríem dir aquí una comarca, era una caixa comarcal, sinó era una caixa regional, per quan, sobretot en comarques rurals on no hi havia cap capital però important. I, però, bàsicament, totes elles tenien aquesta característica, eren del dret públic i llavors això significava que eren unes entitats de dret públic que estaven sotmeses a 4 principis. El primer era el principi que ells diuen de Gewerträgerhaftung, és a dir, l'Ajuntament fundador o el Kreis o la comarca fundadora es responsabilitzava de tots els deutes que la caixa pogués tenir. Per tant, avalava tota la clientela, no hi havia fons de garantia de dipòsit, era l'Ajuntament, que no us preocupeu, qualsevol cosa que passés, tots els depositants cobraran, tothom, per tant, està garantit per l'entitat fundadora. Això a Espanya, encara que no creguin, també va passar quan jo vaig arribar a president de la Caixa de la Diputació, després Caixa de Catalunya, em vaig trobar que l'article 2 dels Estatuts, que deien la Diputació de Barcelona garanteix tot el passiu que aquesta pugui contreure. I només ho vam eliminar l'any 85 perquè, esclar, va arribar un moment que la Caixa era més important que la Diputació. Per tant, aquest aval era més teòric que real. Però, bueno, aquest era el primer principi al que estan sotmeses totes les caixes públiques alemanyes. L'entitat fundadora responia per sempre i avalava el seu passiu. Això es va canviar, desgraciadament es va canviar, per la pressió de Brussel·les. Brussel·les va dir, i la pressió de la banca alemanya, protestava, deia que això els donava a les caixes un avantatge, Brussel·les va dir que això infringia la llei de la competència i, per tant, finalment, el govern alemany va acceptar que s'eliminés aquest aval públic que donaven les entitats fundadores a les seves respectives caixes. El segon principi és el que diu l'Anstaltlast, que és un principi propi del dret administratiu alemany que quan hi ha una empresa pública
l'entitat que n'és la fundadora i la propietària assumeix que sempre li donarà els mitjans necessaris perquè pugui complir els fins pels que ha estat creada. Per tant, ha d'assegurar que exercirà un dret de tutela per tal que aquesta entitat pogués i compleixi amb les finalitats per les que va ser creada. I les caixes alemanyes eren creades bàsicament per evitar l'exclusió financera i per fomentar el desenvolupament econòmic a base d'inversions públiques de la ciutat o de l'entitat que l'havia creada. El tercer principi era el de l'öffentliche, bueno, el del, diguem-ne, el mandat públic que tenia, que es deia, bueno, per què i què és el que ha de fer aquesta entitat, aquesta caixa. I el quart era el principi de regionalitat. El principi de regionalitat és que no podien obrir oficines fora del territori de l'entitat fundadora. El primer principi, el de l'aval, ha estat eliminat per Brussel·les. Els altres quatre es mantenen. El que passa és que el principi de regionalitat, que encara es manté, encara estan subjectes al principi de regionalitat, està sent objecte de molta discussió. Està sent objecte de molta discussió, primer, de Brussel·les i del Fons Monetari Internacional, que segueixen dient que els sembla que això va en contra del dret de la competència i que caldria eliminar-ho. El principi de regionalitat. Però està sent també objecte de discussió per part de la banca alemanya i sobretot també perquè es diu, algunes caixes diuen que va en contra d'aquest procés de reducció del nombre. Però sobre això ja els hi parlaré després perquè el principi de regionalitat és el bàsic, és aquí on s'està discutint i el que està sent objecte d'atacs des del territori, propi territori alemany, l'equivalent del Tribunal Constitucional alemany va venir a dir que era discutible aquest principi de regionalitat, s'havia de discutir i veure si es podia mantenir, però també des de fora està sent objecte d'atac. El que passa és que, fixin-se, si miren la quarta categoria, que diu Zweckverbandsparkasse, que és la que té el nombre més elevat d'entitats, té una característica especial. Esclar, què passa? Quan comencen les caixes a fusionar-se, llavors resulta que, per exemple, els hi posaré un exemple, l'any 2005, la caixa de Colònia, de la ciutat de Colònia, va i vol fusionar-se amb la caixa de Bonn. Bonn no és que sigui una ciutat molt gran, però no deixa de ser una ciutat relativament important, havia estat la capital de la República Federal Alemanya. Llavors decideixen constituir un consorci. Clar, per fusionar-se, dues entitats públiques constitueixen un consorci i decideixen, en alemany Consorci Zweckverband, i decideixen que en aquest consorci la ciutat de Köln tindrà el 70% i la de Bonn el 30%. Es fusionen i ara és la caixa de Köln i Bonn que està... I això es va fent que, esclar, a mesura que es van anant fusionant caixes, doncs cada cop més va augmentant el nombre de caixes que tenen més d'una entitat fundadora respecte a les que segueixen amb el model tradicional. I el que anirem veient és que cada cop més, a mesura que vagi passant el temps, això anirà canviant en aquest sentit. Però fixin-se que aquí resulta que a Alemanya, quan la Constitució alemanya, després de la Segona Guerra Mundial, vol descentralitzar tot el sistema polític alemany, es creen els Länder, de manera a vegades bastant arbitrària i bastant discutible, però es creen els Länder. Els Länder els donen moltes competències, fins i tot en el terreny financer, i llavors el que es decideix és que a cada land les caixes que formin part de ciutats o localitats que estan dintre del formaran una associació. Llavors, aquí tenen vostès el Baden-Württemberg, és el land de Baden-Württemberg,
té 52 caixes. L'associació de caixes de Baden-Württemberg té 52 caixes. I així successivament. Cada land té una legislació diferent, no coincideixen totes les legislacions, i el que resulta és que el nombre de caixes que hi ha segons els Länder varia notablement. Si miren a Saar, que Saar és un land petit, només hi ha 7, a Berlín n'hi ha un, a Hamburg i Bremen, que són dos Länder, n'hi ha 3 i així successivament, però el que vol dir és que hi ha unes associacions que, a més, resulta que entre elles es mantenen, com no competeixen, com les caixes que hi ha a Baden-Württemberg no competeixen amb les de Baviera o amb la de Sajonia, Saxònia o on sigui, doncs entre els diferents Verbände hi ha unes relacions molt estretes. Bé, si seguim, fixi's una cosa en el marge brut de l'Sparkassen. Com ha anat evolucionant en aquests darrers anys, de 2011 a 2016, en nombres absoluts, en xifres absolutes, es manté relativament constant. Oscil·la entre els 22 i 23 mil milions d'euros. Però, esclar, si ho miren, en tant per cent del balanç, que representa això en tant per cent del balanç, les caixes van creixent, l'economia va creixent, en canvi, en tant per cent, això va baixant. El marge financer de les Sparkassen alemanyes va baixant i va baixant d'una manera relativament accelerada. Del 2021 del 2011 han passat a 1,96, malgrat tot les moltes fusions que s'han anat produint i malgrat les mesures que han anat prenent les caixes per intentar evitar aquesta erosió del seu marge brut. Llavors, el problema que tenen ara és com, amb els tipus d'interès tan baixos que existeixen avui dia, doncs com poden i què fan les caixes alemanyes per evitar que segueixi aquesta erosió del marge brut. Doncs la primera cosa que intenten fer és evident, és dir, bueno, doncs anem a veure si podem incrementar els nostres ingressos financers. Les caixes alemanyes sempre havien estat molt conservadores i tenien durant molt de temps prohibit el prendre participacions en empreses. Només podien donar crèdits, però de cap manera podien tenir títols de renda variable. Això ha anat canviant a poc i algunes caixes estan intentant millorar el seu marge financer a base de començar a entrar a prendre participacions en empreses i algunes fórmules d'aquest tipus que els hi permetin doncs, incrementar els seus ingressos. Això, com poden veure, és la situació en què s'estava el 2015. Fixin-se que hi ha caixes, el cas més extrem és una caixa on la seva cartera de títols de renda variable ja representa el 35% de l'actiu, en canvi, encara la gran majoria de les caixes, la cartera de títols no arriba a representar el 5% de l'actiu. Però sí que es va veient que a poc les caixes estan incrementant el risc del seu actiu. Estan incrementant el risc del seu actiu perquè estan començant a buscar una rendibilitat més elevada a base d'entrar en inversions que comporten més risc. Però això seria una manera de dir, bueno, d'aquesta manera podem millorar el marge financer. Però, esclar, el que passa és que algunes caixes alemanyes, pel que fa al seu marge de solvència, està molt al límit del que s'exigeix des de Basilea. Hi ha caixes, algunes no, algunes ho tenen, o sigui, agafen la de Frankfurt, té un coeficient de solvència del Tier 1 del 17%, que vol dir que té una solvència magnífica. Però, en canvi, si agafen altres caixes, veuran com caixes que són normalment petites, la de Magdeburg, doncs ja es mou un 5, un 6% de Tier 1, doncs vol dir que no poden pretendre incrementar molt el risc de ser actiu per veure si s'incrementa la rendibilitat perquè toparan amb el límit que els hi fixa Basilea. Per tant, aquest camí el tenen bastant limitat la majoria de les caixes com a conseqüència del seu coeficient de solvència, que només el podrien millorar si les entitats
fundadores hi aportessin més diners, però tampoc estan les arques municipals de la majoria de les ciutats alemanyes, tampoc estan massa plenes per entrar-hi. La segona manera és dir, bueno, reduïm despeses d'administració, reduïm-les. Com? Bueno, una, reduïm el sou dels empleats, però això, com poden imaginar-se, és molt difícil, tot i que hi ha moltes crítiques de que cobren molt bé i tal, és molt difícil. Alguna caixa ho ha fet, ha reduït una mica les remuneracions, han reduït el nombre d'empleats i sobretot han tancat oficines. O intenten tancar oficines i accelerar el procés que abans vèiem. Què passa? És que aquest procés a Alemanya topa amb un problema que neix precisament de la seva estructura jurídica. Perquè, esclar, qui forma el Consell d'Administració d'aquestes caixes públiques? D'una caixa municipal. Normalment la presideix l'alcalde. El Consell d'Administració és presidit per l'alcalde. La de Düsseldorf, per exemple, l'alcalde de Düsseldorf és el president del Consell d'Administració de la Caixa de Düsseldorf. Però als altres llocs del Consell d'Administració hi han normalment, molt sovint, doncs, regidors, hi han alcaldes d'altres ciutats més petites, quan es tracta d'una caixa que és més d'un sol municipi, i clar, l'alcalde corresponent que seu al Consell d'Administració, si sent que li volen tancar l'oficina que aquesta caixa té oberta al seu municipi, es nega a tancar-lo i s'organitza un sarau considerable. És a dir, hi ha un fre perquè els polítics saben que està tancant un poble, per petit que sigui, una oficina, comporta que l'alcalde d'aquell poble a les pròximes eleccions ho pot tenir cru, no? I això fa que es faci molt difícil que hi hagi, que segueixi accelerant aquesta reducció de les despeses d'administració. Això pel que fa als problemes de governança. Segon, la qüestió de les fusions. Que a la mesura que hi hagi principi de regionalitat, una caixa de Baviera no es pot fusionar amb una caixa de Saxònia, per dir-ho, o de Schleswig-Holstein, o d'on vulguin. Sí. No? Per tant, clar, no hi ha possibilitat de fer fusions més enllà del proxy del mateix Verband, no? Del mateix land. I això limita moltes possibilitats. Pensin, per exemple, a la Caixa de Berlín. La Caixa de Berlín va tenir un problema brutal i va costar molts diners al municipi de Berlín per salvar-la. Però, clar, la Caixa de Berlín amb qui es pot fusionar? Si a Berlín, a l'estat de Berlín, no hi ha més que una caixa. No, no es pot fusionar amb ningú. I si se'n van a Saar, per exemple, n'hi ha 7. Les possibilitats de combinacions que puguin haver-hi, si no es poden fusionar amb d'altres, això significa que hi hagin moltes dificultats. I per això ja es comença a dir que caldria eliminar el principi de regionalitat, o en tot cas reduir, o en tot cas flexibilitzar aquest principi de regionalitat. Però l'altra manera de millorar el marge, quin és? Doncs començar a cobrar comissions, cosa que també s'ha fet a Espanya i ha succeït a Espanya, esclar, doncs comences a cobrar comissions i ara, com et descuidis, et cobren comissions per entrar, no? A Alemanya han començat les caixes a posar unes comissions molt grans i que això ha molestat molt perquè, clar, i un dels principis bàsics que tenien les caixes alemanyes és que havien estat creades amb una missió fonamental, és que tot alemany pogués tenir un compte corrent, tot alemany tenia el dret de tenir un compte corrent, sense haver de pagar res per aquest compte corrent. Era gairebé un dret que acompanyava amb la condició d'alemany. I efectivament, durant molt de temps, els alemanys obrien comptes corrents i emetien xecs contra aquests comptes corrents sense haver de pagar comissió. Ara, en canvi, resulta que, com les caixes es troben amb aquest marge tan estret, han començat a posar comissions.
Comissions que varien molt, però fixin-se, per exemple, vostè obre un compte corrent a la Frankfurt, a la Caixa Frankfurt, i li cobraran una comissió mensual que com a mínim serà de 8,40 euros. Home, si el saldo que es manté és molt alt, 8,40, doncs, però bé, de sortida des de 8,40 o més, 8,40 és el mínim. Després, hi ha una comissió anual d'euros per tarja de crèdit. Després, els descoberts que puguis tenir, doncs et casquen un interès de l'11,03. I això ha provocat un escàndol dintre de la societat alemanya. La premsa alemanya ha anat plena de cartes al director dient no hi ha dret, la nostra caixa que sempre havia estat i que el dret que nosaltres teníem, el dret que tenia tot alemany, s'està menyspreant i s'està vulnerant. I està produint una pèrdua, diguem-ne, de, no diré de credibilitat, però sí de confiança en les caixes. És a dir, bueno, per això, si resulta que la meva caixa m'ha tancat l'oficina, encara que llavors es busquen fórmules de que un autobús que va un dia a la setmana per fer de caixer, però vaja, m'ha tancat una oficina, em dona pitjor servei, em cobra comissions, ja quin interès tinc jo en aquesta caixa? Me'n vaig a una cooperativa o me'n vaig a qualsevol altra entitat. És a dir, hi ha una pèrdua de diguem-ne, d'estimació a les caixes. Però és que al mateix temps s'ha produït un altre problema que està donant lloc a molts escàndols. Hi ha un grup de periodistes alemany que es diu Collective Org, que es dedica a buscar i escarbar per totes les caixes, aviam, totes les petites malifetes que puguin fer, què és el que cobren. Les caixes alemanyes sempre havien estat molt secretes, les espanyoles també, val a dir, molt secretes sobre el que pagaven, el que cobraven, no només els alts càrrecs, sinó tothom, vaja, però... I s'ha començat a destapar. Alguns estats, alguns lenders, han començat a exigir que les caixes fessin públiques les remuneracions. Encara no tots els estats, a Baviera, per exemple, no estan obligades, les caixes no diuen, però altres estats sí que obliguen, darrerament, la legislació a dir què és el que cobren. I aquí s'han trobat una sorpresa. Mentre hi havia el que els he dit, l'aval públic, mentre les caixes tenien l'aval públic de la ciutat o de l'entitat fundadora corresponent, el personal de les caixes eren funcionaris públics, tenien la condició de funcionari públic i estaven, la categoria que tenien corresponia a la de funcionaris públics. Per tant, si un era oficial de primera, cobrava igual que els oficials de primera de la funció pública. I vostès saben que a Alemanya, com a equip, doncs els funcionaris públics normalment cobren bastant menys que l'equivalent privat. I per tant, i els directors i els alts càrrecs de les caixes també eren funcionaris públics i cobraven doncs l'equivalent del que cobra un funcionari públic d'una determinada categoria. Per tant, cobraven unes sumes que, home, suposo que eren relativament bones, però modestes si es comparen amb el que cobraven els alts càrrecs dels bancs. Les caixes, doncs, per definició, eren molt moderades en les remuneracions que rebien els directius. Però, esclar, en quant eliminen la condició de l'aval públic, de seguida els directors diuen ara resulta que nosaltres correm el risc, perquè fins ara jo donava un crèdit i no m'havia de preocupar. Si després el crèdit no el cobraven, ja la ciutat s'encarregava de cobrir-ho. No? Però ara resulta que no. Doncs, què cobra un director del Deutsche Bank? El director de l'oficina? Què cobra? Nosaltres volem cobrar igual. No? I a partir d'aquell moment comencen a posar-se uns sous que són relativament considerables. I la premsa de seguida, i el col·lectiu Org que els he dit, de seguida agafen totes aquestes dades i comencen a publicar-les a tot arreu i comencen a organitzar uns escàndols considerables.
Clar, si veuen a Alemanya, ja saben que el govern de les empreses té un consell d'administració i un consell de direcció. No és com aquí a Espanya, no? Sinó que el dret alemany separa el que és l'Aufsichtsrat del Vorstand. Els Vorstand són els executius, són els que estan a plena dedicació i són tècnics, executius, són professionals de la seva feina. Si miren, el Vorstand normalment està format per 3, 4, 5 persones, que és el director general, el director financer, el director comercial, etc. És la capa més elevada dels executius. Doncs miren, a la casa d'Hamburg no hi pensem perquè és privada, per tant aquesta, si és una societat anònima, que faci el que vulgui, però si agafen la Kreisparkasse Köln, la de Colònia, doncs que té 3.000, prop de 4.000 empleats, resulta que la remuneració mitja, no la del director, sinó la remuneració mitja dels membres del Vorstand se'n va a 704.000 euros. No? I esclar, això, acostumats com estaven... Per cap. Però és que, esclar, encara em pots dir, home, és que la caixa de Köln és important, però és que si agafem una bastant més petita, com, què sé jo, la de Ludwigsburg, que no sé quants habitants deu tenir, però vaja, que és bastant més petita, amb 1.700 empleats, el salari mig que tenen els membres del Vorstand s'eleva a 535.000 euros. No? I això ha creat un escàndol que fa que molts ciutadans diguin, escolti, ens posen comissions, ens estan, en fi, donant un servei molt pitjor del que es donava abans, i a sobre vostès s'estan aquí inflant. No? Normalment, això l'Eduard Arruga sembla que és l'única cosa que recorda del llibre que va llegir. Els alts càrrecs en temps bons, quan les caixes no patien, en temps bons els empleats de les caixes, els alts empleats de les caixes, els alemanys es coneixien pels homes del 363. I què volia dir els homes del 363? Que agafaven diners pagant un 3% d'interès, el prestaven cobrant un 6% d'interès i a les 3 de la tarda s'anaven a jugar al golf. Esclar, això ara ha canviat radicalment perquè han de treballar més. Però, esclar, l'escàndol està sent considerable. I, a més, aquestes xifres que veuen aquí encara no diuen del tot la veritat, perquè hi ha a sobre unes aportacions al fons de pensions que són molt considerables. En caixes relativament petites, si miren la caixa de Wedel, no sé on és Wedel, però la caixa de Wedel, que té 396 empleats, que per tant és una caixa de petites dimensions, el salari que cobren el Vorstand, en promig, són 285.000 per càpita, 285.000 euros, però és que després una aportació al fons de pensions anual de 165.000 euros, que no està gens malament. No? Vull dir, clar, quan comencen a sortir aquestes xifres, doncs l'escàndol públic, i aquí si tornen a mirar, el president, ara són salari del president del Vorstand, doncs miri la caixa de Wedel o la caixa de Schleswig-Holstein, que és una caixa de 1.100 empleats, doncs el president cobra 500.000 euros i una aportació al fons de pensions de 195.000 euros. No? Això és el que crea llavors crea un malestar considerable, unes crítiques molt fortes, i hi ha en alguns estats s'han començat a pensar que per llei han començat a fixar sostres, el que poden cobrar. No tots els estats, encara, hi ha moltes protestes i els membres dels Vorstand diuen que no hi ha dret, però sí que hi ha una tendència a fixar sostres per evitar aquest escàndol que s'ha anat produint. Bé, aquest és un dels problemes de pèrdua de prestigi de les caixes, de pèrdua davant de la població dels prestigis de les caixes ja no és el que eren, els seus empleats ja no és el que eren i els seus directius encara menys. Però és que hi ha un altre problema que s'està produint, i és que, a diferència de les caixes espanyoles,
els beneficis anaven una part a reserves, no?, i l'altra part a obra social. Quin percentatge depenia de cada caixa i de moltes circumstàncies. A Alemanya la cosa no funciona així, no?, sinó que del benefici una part ha d'anar a provisions i a millorar, sobretot si tenen un coeficient de garantia petit, a millorar el coeficient de garantia, i el que queda, el residu final, va a les entitats fundadores. Va a les entitats fundadores i que reben, per tant, uns diners que els ajuda a millorar el pressupost de la ciutat o el que sigui. El que passa, el Consell d'Administració, hi ha l'alcaldes, hi ha els càrrecs polítics, que són els que haurien de rebre aquest residu. Doncs resulta que s'està veient que a la majoria de les caixes no reparteixen res a les entitats fundadores. És a dir, que l'alcalde no rep res, l'alcalde no personalment, vull dir, el municipi, no rep res per molt que tinguin beneficis. Fixin-se, l'any 2015 a Baden-Württemberg, només el 2% de les caixes de Baden-Württemberg, devia ser una, perquè en Baden-Württemberg deu tenir 50 caixes, doncs el 2% és una. Una va repartir algun euro, no sé quants, però algun euro a l'entitat fundadora. La resta de caixes no van rebre res. Per què? Home, perquè el Forstand el que vol és millorar el coeficient de garantia, el màxim possible, encara que el tinguin bo, si el millorem, millor que millor, no? I, per tant, van i intenten, de totes les maneres possibles, que a l'hora de decidir la distribució dels beneficis, la major part vagi a acumular-se reserves i provisions que els hi permetin viure amb més tranquil·litat per tenir un coixí més gran davant de les inclemències que es puguin produir al futur. A altres llocs, el percentatge és molt més gran. A Saarland, per exemple, el 86, que vol dir 6 de les 7 caixes de Saar, sí que van repartir beneficis. Però, esclar, fixin-se, per exemple, el cas d'una caixa, no? De l'Sparkasse, Memmingen, Lindau, Mindelheim. Això vol dir que són tres ciutats. És una caixa que és resultat d'una fusió de tres ciutats. Una Memmingen, l'altra Lindau i Mindelheim. Llavors, resulta que una d'aquestes tres ciutats, que és Lindau, té el 16,8%, dintre del consorci té un 16,8%. El 2015 el benefici que va fer aquesta caixa va ser d'un milió, una mica més d'un milió d'euros. Llavors, com van distribuir aquest milió d'euros? Van dir, bueno, 164.000 a l'impost, 9.000 a un recàrrec per solidaritat que existeix segons la legislació alemanya, petit, i per tant el que quedava net per repartir entre les entitats fundadores era de 920.000. I d'això li corresponia a la ciutat de Lindau el 16,8%, per tant, els 154.000 euros. El que vol dir que és que la ciutat de Lindau rebia una proporció relativament petita si la comparen amb el benefici. Però això, que anava sent acceptat pels alcaldes perquè no volien enfrontar-se amb els executius, va tenir un final una vegada que l'alcalde de Düsseldorf va dir que prou, que ell no acceptava que el Forstand dediqués tants beneficis a reserves. I es va enfrontar amb el president del Forstand i va haver una pugna molt forta que finalment la va guanyar l'alcalde de Düsseldorf. I des d'aquell moment hi ha una llei que obliga a les caixes de l'Anda, on és, a repartir un mínim a les entitats fundadores. És a dir, que anar millorant el coeficient de solvència ja no el poden fer de manera tan clara. Bé, però tot això fa, per tant, que els que creuen que s'ha d'eliminar el principi de racionalitat i que s'ha de començar a anar cap a la privatització, a la població alemanya ha augmentat en proporció. La població alemanya, que abans
considerava les caixes com intocables i el govern alemany també les defendia davant de Brussel·les a capa i espasa, doncs ara ja comença molta gent a dir que amb la deriva que estan portant les caixes, doncs millor potser seria pensar en un canvi de model i anar cap a la fórmula italiana o la fórmula espanyola o la que vostès vulguin. Però tots els problemes que els he dit són molt importants, però és potser el menor dels que més estan apretant, que és el problema que es va crear el Landesbanken. Aviam, això és una història raríssima. Una història raríssima que comença quan es crea la Constitució alemanya, es creen els Länder, es creen les associacions de caixes de cada land. Al mateix temps, com es volia, suposo jo que per part de les autoritats polítiques alemanyes, sobretot, descentralitzar al màxim per evitar doncs, que repetissin les situacions que s'havien produït en segles enrere, no? d'una connivència entre el poder econòmic i el poder polític, doncs va dir no, cada land haurà de tenir un Landbank, un Landesbank, i per això se'n diu el Landesbank. Cada banc serà un banc públic. Quins seran els propietaris d'aquest banc públic? Un banc públic que serà una entitat de dret públic, una entitat de dret públic i que serà avalada per les entitats fundadores. Quins seran les entitats fundadores? I es decideix per llei que sigui l'Estat i el Verband i l'associació. Per tant, es crea, per exemple, a Baviera, es crea el Landesbank de Baviera. En aquest Landesbank hi ha un 50% és de l'Estat de Baviera i l'altre 50% de les caixes d'estalvi. I entre Land de Baviera i les caixes d'estalvi de Baviera garanteixen tot el passiu del Landesbank. Això vol dir que teòricament havien d'anar de mutu acord caixes i banc a caixes i estat. Però la cosa es trenca i es trenca sobretot en els estats on les caixes són molt importants. Per què? Perquè, esclar, les caixes el que veuen és que aquest Landesbank el que li farà és la competència. Serà un Landesbank que li farà la competència i, per tant, li començarà a posar tota mena d'entrebancs possibles. Però, d'altra banda, com les caixes estaven acumulant molta liquiditat, encarregaven la gestió d'aquesta liquiditat a aquest Landesbank. I aquest Landesbank, com havia de treure rendibilitat a aquesta liquiditat que provenia dels dipòsits de les caixes, van començar a fer barbaritats. Per què? Perquè en aquest Landesbank, tot i que les caixes hi tenien el 50% del Consell d'Administració, l'altre 50% estava en mans dels polítics, normalment el president del Land o el ministre de Finances del Land, i per tal de millorar la rendibilitat van començar a fer operacions immobiliàries brutals, algunes de les quals van acabar molt malament. Altres van començar a comprar fons d'inversions nord-americans, i tots sabem, i els bonos basura, aquells famosos americans. Altres van començar a fer unes expansions brutals per l'Europa oriental. És a dir, van començar a fer tota mena de barbaritats que van acabar malament. Van acabar molt malament i això va comportar que molts Landesbank van entrar en fallida. Però van entrar en fallida perquè llavors eren les caixes que hi havia darrere i el LAM qui s'havien d'ocupar d'aquesta fallida. Això va provocar que entre els Landesbank comencessin a haver-hi també fusions, comencessin a haver-hi tota mena d'operacions, de tal manera que el 2015 ja no quedaven més que 7, quan el nombre de Länder que hi ha a Alemanya és bastant més de 7. Però si miren, per exemple, a Baviera, doncs resulta que a Baviera, el 31/12/2015, el Landesbank de Baviera, el 75% era propietat de l'Estat de Baviera, el 25% del Verband de les caixes de Baviera. Si van mirant, veuran, fixin-se en un, que comporta una cosa molt estranya, que és el
que és el banc de Nordbank, el Nordbank, el banc d'Hamburg. Per què? Perquè aquest va ser un dels bancs que, Landesbank, que es va ficar molt en el transport marítim i a la construcció naval i va començar a fer moltes operacions, però totes van acabar molt malament. Tan malament que hi va arribar un moment que no podia seguir i van haver de començar a buscar nous socis. Van transformar aquesta entitat pública en una societat anònima i van arribar a que un fons d'inversió nord-americans, el G.C. Flowers and Company, arribés a tenir el 9,3% del capital del Nordbank. Bé, aquest Nordbank està en fallida. Està en fallida i Brussel·les ja ha dit que no accepta, primer, ja no té l'aval, perquè l'aval es va eliminar el 2005. Ja no té, i des de Brussel·les li han dit que prou de que li vagin subministrant fons per fer front a les mancances l'Estat i les caixes que ja no poden més. Les caixes de Schleswig-Holstein ja no poden més, són caixes que estan pràcticament també a la vora de la fallida. Llavors, en aquest moment es calcula que, aviam si ho tinc aquí, Llavors, el problema que hi ha és que el Nordbank, Brussel·les exigeix que aquest Nordbank, una de dos, o sigui privatitzat totalment, que sigui comprat per societats privades o per entitats privades, o que el liquidin. Per ara, el govern alemany està fent mans i mànigues per trobar comprador del Nordbank, però esclar, no és fàcil, ni xinesos, han parlat amb xinesos, han parlat amb els que vulguin per veure qui es queda aquest Nordbank. Sí, em sembla que és el març del 2018. No han trobat comprador, estan obligats a liquidar-ho. I si el liquiden, és quan surt tot el forat. Surt tot el forat i qui ha de fer front d'aquest forat? L'estat de Schleswig-Holstein, però les caixes de Schleswig-Holstein, que faran fallida perquè no poden fer front al forat que els correspondria pagar, i de retruc a totes les caixes. Per què? Perquè les caixes alemanyes van resistir-se molt a acceptar que formessin part del fons de garantia de la banca europea. Es van negar a ser-ho. I finalment van guanyar la batalla. I van guanyar la batalla de que les caixes alemanyes no estarien sotmeses a la supervisió europea i que, a més, doncs, tindrien un fons de garanties propis que no tenien res a veure amb el fons de garantia dels bancs i de les altres entitats financeres. Llavors, com funciona això avui? Doncs miri, hi ha 11 fons de garantia, cada Fairbank regional té un fons de garantia que està constituït per les aportacions d'aquest fons de garantia que anualment fan les seves caixes. Després hi ha Landesbanken, que tenen també un fons de garantia, li diuen reserva de seguretat, però ve a ser el mateix, un fons de garantia, però que està que té una quantitat molt petita, perquè han tingut pèrdues, aquests Landesbanken han anat tenint pèrdues i, per tant, tampoc en poden fer aportacions al fons de garantia. I després, el fons de garantia d'unes entitats que es diuen Landesbausparkassen, que aquestes són molt petites i que tampoc poden fer gaires coses. De tal manera que el que passa és que si ara el Nordbank es liquidés i aparegués el forat, doncs primer haurien d'utilitzar la reserva de seguretat del Landesbanken per cobrir una part petita d'aquest forat, perquè el forat és molt més gran que la reserva que tenen el Landesbanken. Llavors, automàticament això, per tal com està constituït, els 11 fons de garantia de les caixes regionals haurien de cobrir, és a dir, estan entrellaçats entre ells. Ja saben que es parla a vegades de too big to fail, no? De quan es parla d'un gran banc que no es pot deixar que s'enfonsi perquè s'enfonsa tot. Doncs els alemanys ara han inventat una nova terminologia i diu que és too connected to fail, que està tot tan connectat entre ells que si un Landesbank peta,
peten totes les altres Landesbanken i peten totes les caixes, o la majoria de les caixes. Llavors, clar, les caixes alemanyes estan que no els arriba la camisa al cos, si pensant en què passarà amb aquest Nordbank i amb els, no sé, milers de milions que es calcula que té de forat. I, per tant, la senyora Merkel i tot el govern alemany estan fent tot el possible per trobar un comprador del Nordbank, però no li poden donar condicions bones perquè Brussel·les no ho acceptaria i això pot arrossegar totes les caixes, pot arrossegar totes les caixes alemanyes. En total, que el panorama que tenen les caixes és realment complicat i sobretot el que s'està veient és que cada cop més hi ha per part dels acadèmics alemanys, fins i tot, cada cop més que aboguen per un canvi radical del sistema de caixes alemany i busquen la fórmula italiana o busquin la fórmula espanyola o alguna semblant, cada cop el públic hi veu amb menys carinyo les caixes i la situació és francament difícil i caldrà veure què passa d'aquí. Em sembla que és el 18 de març, no recordo, el 18 de març del 2018, quan s'haurà de saber finalment com acaba el Nordbank i com acaba aquesta història. Però hi ha entre les caixes i en el govern alemany una gran preocupació, perquè torno a dir que el paper que les caixes han jugat dintre de l'economia alemanya ha estat importantíssima i segueix sent importantíssim. I, per tant, la seva desaparició o la seva reconversió en bancs podria significar també un cop molt fort per al funcionament de l'economia alemanya. I això és tot el que els volia. I em sembla que m'he allargat molt massa, però bé, com sou molt gentils, a sobre no heu llançat cap objecte ni feu cap gest de... Ni ho faríem, bueno, ni ho faríem. Perquè sou molt ben educats. I també perquè no he donat motiu per allò. Moltes gràcies, professor Serra. Aquí té la mostra de que no... L'objecte que donem aquí és l'aplaudiment. Bé, ara toca al públic assistent, el que tingui preguntes o comentaris a fer. Bé, anem per ordre d'aixecar la mà. Primer Pere Puig, després Antoni Montserrat. Sí, perquè quedi gravat. Sí. Bé, moltes gràcies. La veritat és que és una història apassionant amb un final difícil, no? A mi no m'ha quedat clar en l'exposició un únic punt, de tots els que sí que em sembla que he entès bé. És els clients d'aquestes caixes avui amb tantes dificultats que s'enfronten al seu futur, en el passat, diguem-ne, històric, quins eren, a part de les petits estalviadors que suposo que existeix, es pot dir que en alguna època l'empresariat o les empreses alemanyes, sobretot les empreses familiars relativament petites, eren clients que donaven suport d'alguna manera a aquestes institucions, o seria, diguem-ne, poc present per comparació amb les nostres mateixes caixes d'estalvis? No, jo crec que, primer, cap caixa alemanya fins avui ha tingut un delta baix, o si l'ha tingut, l'han amagat, a base de fusions. L'han amagat. Però fins ara no hi ha hagut mai cap escàndol ni cap cosa. No? Jo crec que això, Pedro Engel, que és mig alemany, ho sap millor que jo, perquè a més ha tingut empreses a Alemanya, per tant, però jo crec que no, que les empreses petites i mitjanes alemanyes han treballat molt amb les caixes alemanyes. Sobretot després que els grans bancs alemanys, quan els tres grans bancs, no, el Deutsche, el Commerz i el Dresdner, no, eren els tres grans bancs, quan de cop i volta van canviar d'estratègia, no, quan van decidir treure de sobre les participacions que tenien en empreses i posar-se a fer de banc de negocis com si fossin Goldman Sachs o una cosa semblant. No? Llavors,
Això va provocar, en canvi, va provocar que moltes empreses o s'anessin cap als bancs regionals, el que en diuen bancs regionals, que són bancs, societats anònimes, però relativament petites, o a les caixes. I després hi ha, bueno, ja saben que el sistema bancari alemany li diuen que està format per tres columnes. No? La columna són, una columna són els bancs, la segona columna són les caixes d'estalvi i la tercera són les cooperatives de crèdit. Que més o menys, en termes de quota de mercat, és un terç, un terç, un terç, més o menys, no exactament. I llavors hi ha les cooperatives de crèdit que també juguen un paper molt important a Alemanya. Sí, de l'explicació apareix, i sempre que parlem de la crisi de les caixes, apareix molt lligat a la crisi actual, normalment. Però, a veure, el cas italià, que és clarament precedent del cas espanyol, és un cas d'estudi molt anterior, i jo en sé poc, però als Estats Units també hi va haver la crisi corresponent del sistema de caixes, etc. És a dir, que és un problema de la mateixa concepció de les caixes el que falla amb tot això, és que els bancs tenen... fan de dolents de la pel·lícula i volen apoderar-se del mercat aquest, o bé no, perquè del que acabes de dir sembla com si en un moment determinat es retiressin de finançar la petita i mitjana empresa per fer grans operacions. Però jo crec que en el cas alemany l'error brutal va ser la creació del Landesbank. I això va ser brutal, perquè... no ha servit per res, ha anat de fracàs en fracàs, ha estat un desastre, però un desastre considerable, la majoria d'ells, no dic tots, però bé. I el Landesbanken, és difícil saber la creació, jo crec que va ser, i per què els hi van donar aquesta configuració, no? Per què obligar que els Verbände de les caixes hi agafessin una participació, i de fet el Landesbanken estava en mans dels polítics, de l'Estat. I els polítics van llançar a fer autèntiques barbaritats. Hi havia un que, bueno, que t'expliquen històries que no s'entenen. I per què es van crear Landesbanken i es van donar aquesta configuració? Jo l'única explicació que la trobo és l'explicació política. És a dir, per què, per exemple, a Alemanya es va fer la Mitbestimmung, no? La cogestió. Perquè la cogestió alemanya que obliga a que les grans empreses i els empleats formin part del 50% del Consell d'Administració. Doncs va ser per raons polítiques i va ser per una imposició dels aliats. Allò ho van obligar els aliats, que primer la Mitbestimmung només s'havia d'aplicar a la Mountain Industry, és a dir, a la indústria de l'acer, del carbó i del ferro, i del mineral de ferro, perquè és clar. L'acer era importantíssim per a operacions militars. No? Llavors, el que els aliats van dir, no volem que es torni a produir una connivència entre les grans empreses siderúrgiques alemanyes i el govern polític que pugui haver. Llavors, a la Mitbestimmung, si nosaltres hi fiquem al Consell d'Administració un 50% d'empleats, que normalment seran sindicals i d'esquerres i tal, ja frenem això. Doncs jo crec que aquí va passar exactament el mateix. Vam dir, hem d'aconseguir que els lenders tinguin la màxima autonomia possible, fins i tot financera. Llavors, igual que la Bundesregierung, el govern alemany, té el Bundesbank, cada land ha de tenir el seu banc. Cada land, és a dir, per què? Home, perquè financi les emissions de deute públic que pugui fer l'land, etcètera, per fer aquesta funció. No? I per què hi van ficar les caixes d'estalvi aquí al mig? No ho sé per què, suposo que també per descentralitzar al màxim. I aquí, encara que les caixes d'estalvi tenien, en el Consell d'Administració tenien puestos o llocs, però no ens enganyin, encara que tots tinguin el mateix vot, sí, el president és el president del LAN, després hi ha el ministre de Finances, després doncs les caixes doncs, van deixar fer
autèntiques barbaritats. I les caixes per si mateixes, jo crec que és cert que han fet alguna barbaritat i que s'han posat sous que no tenen sentit. Aquí no els he donat totes les dades, però veus alguna caixa. És a dir, va sortir un anunci que el 80% o 85% dels presidents dels Forstad, no? del director general d'una caixa, cobra més que la senyora Merkel. Però és que estem parlant de caixes de 40 empleats, eh? No estem parlant de caixes com la Caixa Pensions, que té no sé quants milers, no? Vull dir, de caixes molt petites, home, queda molt poc justificat que cobrin més que la Merkel, que és la presidenta, no? I han fet també algunes barbaritats, però aquestes barbaritats es poden corregir i no haurien posat en perill les caixes. Ara, a Landesbanken sí que han estat un desastre i estan sent un desastre i han significat una sangonera immensa per les caixes que hi ha darrere i per el Gewerbetreiber Haftung, aquesta Gewerbetreiber Haftung, que sí que va ser eliminada el 2005, a partir del 2005, però esclar, és que també quan Brussel·les també fa les coses tan genials que el 2005 diu s'elimina la Gewerbetreiber Haftung, però tot el que es pugui fer en el 2005 podrà seguir tenint-la fins al 2015. Què van fer Landesbank? Van començar a emetre i col·locar títols com bojos perquè aquests tenien encara l'aval públic. I resulta que tots ells vencen el 2015. Clar, el 2015 es produeix un venciment que no poden refinançar. Perquè enmig de la crisi. Clar, i tot allò. El de Landesbank ha estat francament un desastre. Llavors, jo no sé. Jo crec que el govern alemany està fent tot el possible per evitar que les caixes, però ja veurem si podrà aguantar, perquè d'altra banda els bancs alemanys també apreten sobre Brussel·les, això és evident, i el Fons Monetari Internacional també, perquè, i això és la gran pregunta que te la puc fer a tu o a qualsevol dels presents, la fórmula de caixa, l'estructura jurídica d'una caixa, té sentit al segle XXI, sí o no? Qui contesta? No, és una pregunta que... Esclar, eh? Depèn del que faci. Jo volia fer dues consideracions, si se'm permet. Una, a on situaríem la responsabilitat ètica dels executius màxims de les institucions. Perquè, esclar, els economistes ens acostumem a dir està això així, està això així i tal, però, diguéssim, no anem a buscar l'arrel del problema. Jo amb el tema de les caixes, com que algú d'aquí ja sap els anys que m'hi ha passat, quan des de dintre s'han fet advertiments seriosos a certa gent, no s'han atès mai. És a dir, no per incomprensió. I podríem parlar de la gran expansió d'oficines que n'heu parlat en el cas d'Alemanya i el mateix aquí. Jo mentre sentia el discurs... Alemanya, expansió d'oficines no han tingut. No, però a nivell del seu land també estan han estat amb un excés d'oficines. Igual que aquí. Aquí hem tingut un autèntic escàndol. I això s'advertia internament. I es deia, escolteu, ens hem venut l'enteniment o què? Què està passant aquí? No, perquè no. Ara el client vol una oficina a sota de casa, et deien. Per això és el principi de regionalitat. Aviam, si tu mantens el principi de regionalitat, les caixes no poden competir entre si. Bueno. Llavors, i això significa també una col·laboració entre les caixes. És a dir, per què la caixa de Köln està disposada a avalar a la caixa de Berlín? Perquè no competeix amb ella. Ara, tu digues a la Caixa Pensions, quan era Caixa, els anys 2009, que avalés a la Caixa Madrid. Si estan competint pam a pam al territori, vull dir, jo ara he d'avalar el meu competidor, tiri, home. Vull dir, no. És a dir, el principi de regionalitat, el principi és bàsic. Si Alemanya
elimina el principi de regionalitat. Si l'elimina, se'ls ha acabat les caixes. Però és que no cal eliminar-lo, entenc jo que no caldria eliminar-lo, si hi hagués una responsabilitat per part dels gestors. Clar, en aquest sentit, quan aquí es va fer la llei del 70 i es va obrir la caixa dels trons, va venir el canvi d'orientació. I aquí és on estava el mal. I és com ara quan diem què ha passat, perquè no ha intervingut el Banc d'Espanya en les situacions bancàries. Clar, bueno, però és que esclar, hem de buscar les causes per què ha passat. Si em dius que hi ha hagut problemes ètics, també a Alemanya. Oh, clar, ja m'ho penso. El director d'una caixa, ara no recordo, el llibre ho dic, va complir 70 anys i li van fer una festa de compleany. Sí. Va anar-hi tota la societat de Baviera, sí, que va costar, pagada per la caixa, no? Vull dir, ja em diràs. I va costar, no sé, no en recordo quant, però una barbaritat. No? I un altre es va fer construir una bodega, sembla que li agradava al mam, una bodega amb uns vins i tal exquisits, que ha pagat per acá. És a dir, i un altre es canviava de cotxe cada 6 mesos, vull dir, coses d'aquestes també. Però vaja, a Alemanya també s'han produït, però han estat casos molt especials ara. En canvi, fixa't, el de la pujada de sous, que ha estat brutal. Si és que un director de caixa a Alemanya, quan abans de l'eliminació de l'aval, era un funcionari com el cap d'una oficina de correus. Vull dir, no sé què cobra el cap d'una oficina de correus, però segur que no aquestes xifres. Segur que no, però és que aquí passa igual. Ha passat igual, ha passat exactament igual. Sí, sí. Per això quan l'escoltava atentament, dic, em dona la impressió que estem repetint la pel·lícula que hem tingut aquí. Per això t'ho he dit al començament, que s'estan repetint, que a Alemanya s'han anat repetint problemes que es van donar aquí a Espanya i les coses van acabar com van acabar. Ara, no sé si els alemanys, que són més seriosos i que pensen més les coses, doncs sabran trobar el desllorigador per acabar de... Dependrà dels controls. Jo crec que és un problema de controls. Si es controla la gestió ben controlada, això no passa. I ho sabem un i l'altre. Per què? Perquè ja sabem com ha anat. Ja ho sabem com ha anat. I per tant, aquí, jo per això m'interessava molt la xerrada aquesta. No, però el problema, no, i de debò el problema és la fórmula jurídica i organitzativa de les caixes, la tradicional, que era l'Alemanya, l'espanyola era semblant, no era ben bé igual, perquè a Espanya les caixes privades, per dir-ho així, eren més importants, a Alemanya eren 5 només. Sí, no? Però, sí, sí. Ara, les què anava a dir, les caixes alemanyes, van ser ben gestionades i estaven, i eren correctes. Ara, Brussel·les ens obliga a eliminar l'aval públic, potser sí, clar, potser això va contra la competència, però què vols que et digui, tampoc ho trobo tan greu, però bueno, en fi, eliminen això. Ara ja van contra el principi regional. El tema és, torno a dir-te, el tema és el segle XXI. El segle XXI. Dintre del món capitalista en què vivim, poden existir i poden sobreviure entitats amb una forma jurídica com tenien les caixes? Mm-hmm. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo crec que sí, sempre i quan estiguin disposades a ser petites. Clar. Estiguin disposades a ser petites. Que és el principi de regionalitat. Escolta, les caixes alemanyes, i són alemanyes, estem parlant d'Alemanya, no és un país qualsevol. Doncs són petites. Si jo recordo, quan jo era president, alguna vegada havíem anat a Alemanya a celebrar algun congrés i tal, i clar, arribava la Caixa Pensions, i la Caixa Pensions era tot el sistema de caixes alemany. Si fos Déu. El Vilarassau es mirava per sota l'ombra a tots els directors, a tots junts. Però el problema és aquest, això, sí o no? Sí, sí, bueno, jo el problema el veig. És possible recuperar les posicions, no als nivells que estaven,
sinó podem recuperar la filosofia. Sí, aquest, sí. Aquest és el punt. I llavors tenir el senderi suficient per gestionar com cal. Jo crec que hi ha el tema dels salaris, per exemple, estaríem parlant, però és així sapigut que aquí hi havia una sobrevaloració de llocs de treball brutal. I això se sabia. No, ara s'acceptava. Eh? Bueno, ara ens estem passant. És transparència. Sí, clar, ja, ja. Alemanya tampoc volien transparència. No, ja, ja. No, i encara resisteixen a donar. I la diferència que hi ha, fixa't, per exemple, així com el Forsten han cobrat molt, el Consell d'Administració no. Els Consells d'Administració, on hi ha els alcaldes i tal. En primer lloc, per una raó. Per exemple, l'alcalde de Düsseldorf, la cosa que he llegit, cobra el sou com a alcalde i després, clar, forma part de moltes societats municipals, l'aeroport, el no sé què i tal. I té dret a cobrar dietes de totes aquestes entitats, però el total no pot superar els 6.000 euros. Però té un sostre, ja té un sostre posat. Sí, 6.000 euros. Aquí no. De tota manera, van protestar els alcaldes i van aconseguir que el que cobressin de la caixa no computés dintre dels 6.000. Però vull dir que també. Però tot i així, aviam, el que cobren els membres del Consell d'Administració a Alemanya és molt poc. Són 1.000 euros, 2.000 euros al mes com a màxim. Vull dir que no estem parlant de xifres que no tenen res a veure amb les... Ha passat aquí, clar. Ja, ja. Sí, sí, amb les targetes negres, blanc. Això no. En Alemanya això no. Ara, han sorgit alguns escàndols i sobretot aquesta idea de mantenir secret els sous i de mantenir secret això. I ara ja et dic, els estats a poc a poc van obligant a ser transparents. Ara, quan han sigut transparents, què ha passat? S'ha obert l'escàndol. Ja. Han perdut credibilitat, en certa manera. Bueno, però ara han de tornar. Ara és quan comencen, i comencen els estats també, a dir no es pot cobrar més de tant, no? I a posar uns límits. Bé, no sé si hi ha més preguntes, penso que no. Doncs moltíssimes gràcies, tant per l'exposició com per l'esforç fet per preparar-la, que les transferències han sigut molt útils, com sobretot per les respostes que ha donat a les preguntes. Moltes gràcies a tots. Us espero el dia 11 de desembre per la conferència sobre el guardonat amb l'anomenat Premi Nobel, el professor Richard Thaler. A reveure i bona tarda.